Sí? Hola, soc la Marta Andrés de Santarella. Hola, soc la Marta Andrés de Santarella. La meva exposició oral que és de la Blanca. Ara us parlaré de la seva història, la raça, les característiques, país d'origen. La seva història vam anar a buscar-la a la Blanca al desembre del 2009. Era molt petitona i molt bonica. La raça. El bitxon maltès és una raça de gos petit, també anomenada mini. Els avantpassats d'aquesta raça vivien en les zones portuàries de la ciutat Marítimes. Mediterrani. Mediterrani, amb la missió De caçar les rates i ratolins que s'acumulaven en els vaixells i magatzems. Característiques. Són excel·lents animals de companyia. Nets, vivaços i molt intel·ligents. I no són agressius. És una espècie de gos dòcil, molt protector, amb la caràcter molt amigable. D'altres races. País d'origen. El seu país d'origen és Itàlia. Molt bé. Gràcies per escoltar. Molt bé.